La plataforma Tu ets entorns, a través de l'ADENC, ha presentat un recurs de reposició contra l'aprovació definitiva de la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal en l'àmbit del sector dels Vellots 2. Concretament, s'ha interposat aquest 14 de novembre davant la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Arc Metropolità. Des de la seva fundació, a l'octubre de 2020, aquesta plataforma, que aplega 32 entitats i organitzacions polítiques, ha dit que intentaria combatre el projecte d'aquest macropolígon industrial per totes les vies, la legal també. El recurs es basa en dos arguments fonamentals. El primer, que l'Ajuntament de Terrassa ha dificultat l'accés a la informació a la plataforma, no ha actuat adequadament i ha vulnerat el dret a la participació. Per això denuncien que l'aprovació de la modificació del POUM es pot considerar nul·la perquè no es va tramitar de forma correcta. Entre altres motius, es considera nul perquè el document definitiu aprovat no va ser sotmès a participació pública una vegada retornat de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'Arc Metropolità, incomplint així diverses lleis vigents. A més, volem recordar també que els arguments que va oferir el consistori contra la possibilitat de no executar el polígon de Vellots 2, com hem reclamat des de la plataforma, contradiuen l'informe emès pel síndic de Greuges. Concretament, el regidor d'Urbanisme havia dit que aturar el desenvolupament suposaria indemnitzar els propietaris del sòl amb quantitats que superen els centenars de milions d'euros. Tanmateix, quan vam demanar per l'informe en el que sustentaven aquestes informacions, des de l'Ajuntament es va respondre que no consta l'existència de cap informe. El segon argument del recurs contra el polígon diu que no és compatible amb la preservació de l'entorn natural i la biodiversitat de la zona, perquè posa en perill el corredor verd entre Collserola i Sant Llorenç i incideix en el torrent de la Batzuca, entre altres coses.